Doncs molt agraït que segueixin aquí amb nosaltres a la sintonia de 25 Televisió. Avui és dimarts, senyores i senyors, i per tant tenim homes al dia. Avui ens acompanya José Manuel Villegas, de Ciutadans. Benvingut i bon dia, José Manuel. Ramon Riera, del Partit Popular de Catalunya. Ramon, bon dia i benvingut. Clemente Polo, catedràtic d'Economia. Estimat Clemente, bon dia i benvingut. I el senyor Gerard Vallalta, que representa Plataforma per Catalunya. Després de 5 dies, amb tot el tema aeronàutic, el volcà, etcètera, etcètera, per què hi ha hagut tant de retras? Però amb el que jo em referia amb el titular que he fet al començament del programa i el que he repetit fa ara uns segons, què és més important, o sigui, en aquest cas? L'economia, salvar l'economia, perquè si això retrasava, hi haurien moltes empreses que potser haguessin parellat, inclús, per poder continuar fent la seva tasca o la seguretat, diguéssim, del viatge. Desde el punto de vista de los ciudadanos, obviamente, tiene que primar la seguridad. Y nosotros tenemos que confiar en que los técnicos y las autoridades competentes pues, van a hacer primar este principio por encima de los intereses económicos de las aerolíneas. Está bien que las aerolíneas hagan sus pruebas, informen, pero está claro que no tienen que ser ellas las que tomen las decisiones porque tienen sus intereses económicos ahí muy concretos. En una cuestión tan técnica como esta, pues a los ciudadanos no nos queda otra cosa que confiar en el criterio de la autoridad competente que, causando el menor daño posible a la economía, pero tiene que primar, obviamente, el principio de seguridad del viajero. Vamos a cambiar de tema, como decía, para que no nos coja el toro después. Clemente Polo, ¿hay que cambiar el Tribunal Constitucional? Pues no, la verdad es que no creo que hay que cambiar el Tribunal Constitucional. D'acord, anem a veure. Jo crec que aquesta és una història que s'ha d'explicar molt ben explicada, perquè si no la gent només es queda amb la part final de què el que els estan dient els polítics alguns polítics de Catalunya, concretament el senyor Montilla, el senyor Mas, que estan dient el que estan dient. Mira, primer, aquest estatut no és el que surt del Parlament de Catalunya. Primer, punt número 1. Quan el compromís del senyor Zapatero va ser que aprovaria l'Estatut que sortís del Parlament de Catalunya. Sí, José Manuel Villegas, la teva opinió, la seva opinió. Sí, des de Ciutadans pensamos que lo que necesitan los ciudadanos de Cataluña actualmente es una sentencia que nos aclare si el Estatuto que está vigente, que se está aplicando, es constitucional o no. Más allá de la incapacidad del PP y del PSOE para cumplir con la renovación del Constitucional, lo urgente es tener esa sentencia, porque estamos en ello, estamos teniendo una norma bajo la que se están haciendo leyes que no sabemos si de aquí a unos meses van a tener que echarse para atrás por inconstitucionales. Entonces, lo fundamental es tener lo antes posible esa sentencia. El cas Bárcenas, deixa l'escany, diu que és per salvar la seva dona i per evitar un procés solitari, per tant està imputat, però es tenen que demostrar les coses. Però bé, aquí a Catalunya, en aquest cas el Partit Popular de Catalunya, que també d'alguna manera heu fet un seguiment amb tota aquesta història, com heu vist això? No ha arribat tard aquesta forma d'actuació? Si arriba tard és responsabilitat del que ostenta l'escó. Tothom ha de saber que els escons de regidors, de diputats, de senadors són personals. És a dir, el partit no els hi pot treure aquest escó perquè no és possible. No, puntualitzar algo. Yo creo que los partidos políticos deben actuar antes que la justicia, el tiempo debe ser más rápido, porque si no, los ciudadanos sí que se crea esa desafección que tanto se llena la boca a los políticos. La desafección hacia la política se crea por la falta de actuación de los partidos políticos en estos casos. Se tapan hasta el último momento y cuando ya no hay más remedio actúan. Y luego no actúan, porque aunque el acta de senador no la podía quitar el PP, pero lo podía echar de su grupo parlamentario, podía haber actuado antes.